Tu no ho saps encara, però aquest flux menstrual t'arriba impregnat de màgia. Aquesta petita servitud mensual a la naturalesa porta la marca d'un doble llast. En primer lloc, ser privatiu de les dones. En segon lloc, ser l'expressió d'un poder. Quan obres un llibre, comença una nova aventura. Sant Jordi, dia del llibre. Les aventures t'esperen al carrer.